Agricultor. En Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Hotel RH Bairén, de la platja de Gandia, que significa que arriba el temps del programa Magazine Asia Telesafor. Ens agrada recordar-los que els acompanyem de dilluns a divendres en diferents edicions, horaris, però també ens poden veure quan vulguin en esa pàgina web telesafor.com. Ve en directe per streaming en les diferents edicions horàries, com és les 2, 8 i mitja i 11 i mitja de la nit, o també quan vulguin poden accedir a la web i veure el programa del dia o recuperar el que vulguin. Siga com siga, siga quina la via que trien, volem que ens acompanyen. Avui la cosa va de lletra, la nostra llengua, i una lletra premiada. I és que són una llarga trajectòria de producció literària, prosa, poesia, però molt més, perquè Josep Piera, la veritat és que ens té acostumats a una creació literària de primer nivell, i això li ha valgut, aquesta trajectòria, li ha valgut un darrer reconeixement, un premi del patronat Lluís Guarner, que vaig a llegir textual, entrecomillat, perquè li dona el premi anual al poeta i escriptor Josep Piera per la trajectòria professional en l'àmbit de la literatura valenciana i especialment l'escrita en valencià. D'ell, la directora general de Cultura i Patrimoni de la Conselleria d'Educació, destaca el seu paper en la renovació i la modernització de la poètica i la literatura valencianes. I està amb nosaltres Josep Piera. Josep, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. Enhorabona per este últim reconeixement i gràcies per atendre la nostra invitació a este temps de magazine. I no has vingut a soles, perquè volem aprofitar la seva relació literària, personal, que tenim d'amistat, i ese canvi, no?, generacional que hi ha amb Joan Deusa. Joan, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, tu. Bueno, suposo que un plaer, no?, estar amb el mestre Josep Piera, i un últim reconeixement més que merescut, suposo, no, Joan? El de sí, Josep. Tots els seus amics ho han celebrat i molt contents, sí, sí. I Josep, com va rebre, el moment de rebre la notificació de que t'emportes el Premi Lluís Guarner, ese reconeixement, com se te va notificar, com el vas enterar? Pues, al contrari, una anècdota, estava en el silló del dentista. Oportuns. I no, ni buscant una anècdota més surrealista, no se m'hagués acudit mai pensar que estigués així la boca oberta. Literalment. Sonar el mòbil i la doctora o la que va tinguera això i em donarà la notícia de que m'havien donat el Premi Lluís Guarner, que va ser una sorpresa total. Sí. I clar, vaig quedar amb la boca oberta, que és com estava allí. Així és. Fent-me el control de la boca. Mm. Però suposa que Josep... No, era el dentista Mora, ja que... fem la cunya publicitària. Exacte.
Josep, no és el primer premi de reconeixement que tens. Tu has notat, no?, l'estima, ese reconeixement pels lectors, lectores, diverses institucions. Però, clar, patronat Lluís Guarner, no?, amb aquest nom, podríem dir que és especial o cada premi és especial? Havia aquests premis de reconeixement a una trajectòria, com tu has dit, ens resulten especials, perquè clar, no són premis els que tu et presentes amb una obra determinada i l'aspiració de guanyar. Simplement és que això, per raons que no saps, altres institucions o el que siga, pues, et trien, i quan ja tens una certa edat llarga, i decideixen honorar-te amb aquests premis, que en aquest cas damunt l'honor és honorífic i hi ha algo més, perquè té dotació econòmica. I per a mi un sentit especial, perquè vaig conèixer a Lluís Guarner, que és un poeta i estudiós de Teodor Llorente, que per cert va ser guanyador fa moltíssims anys, crec que dels primers Jocs Florals que es feren a Gandia. Cita de memòria i pensat i fet, no m'ho he preparat. Per tant, si m'equivoque, que em perdoni l'error, però és un personatge encantador el qual vaig tractar d'això que dic fa molts anys. És a dir, quan ell era com jo sóc ara, jo era com és Joan Deusà ara. En 1947 vas néixer, Josep. Sí, sí, ja ha plogut 75 molt. Anys. Josep, estem parlant d'un premi a la trajectòria, no?, literària, trajectòria professional, en aquest cas literària. Clar, el fet de rebre aquest reconeixement en vida és un detall. Bueno, la gent diu... A mi aquests premis m'agrada molt perquè la gent et felicita. I el que m'agrada és la felicitació de la gent. Que la gent pel carrer et diga enhorabona o tot això, perquè això vol dir una societat que va cultivant-se, que va acostumant-se a que entre els seus conciutadans hi hagi gent que abans eren rarets, i ara són artistes, poetes, i s'acostumen, i això és bonic, això vol dir que és una societat, diguem-ne, que va cultivant-se, que és l'aspiració de tot artista i de tot escritor, és a dir, que la seva societat es cultivi. Així és. Per a que en sàpiga apreciar el que tu fas, el que han fet altres anteriorment, i el que faran altres posteriorment. Perquè l'artista vol això, vol el carinyo de la gent. Ho fa per això. El carinyo de la gent, del lector, connectar amb el lector. El car dels escriptors, dels lectors. I parlàvem d'aquestes noves generacions, gent jove, tenim l'exemple de Joan, que venen xafant fort. Suposa que, Josep, veure a escriptors com Joan omple de satisfacció en veure el potencial, no?, la realitat, ja no el potencial, la realitat que tenim d'escriptors i escriptores en la nostra terra, en la nostra terreta. Vaig dir, jo que accepte claríssimament i sense cap conflicte ni complexe que m'he fet vell, que sóc un vell, que tinc 75 anys, no hi ha més satisfacció més gran que poder veure que darrere de mi o davant de mi, perquè jo tinc el passat, ells tenen el futur, hi ha dos o tres generacions ja que consoliden un panorama, no és un desert. Jo no sóc una palmera solitària en el desert, és a dir, això és un oasi on cada palmera fa la seva ombra i dona els seus dàtils, i això és molt confortable, perquè justifica i dona valor
a lo que s'ha fet. Més per a una generació com la meua, que venim nosaltres i que, diguem-ne, venim d'un desert, sí. Que en aquell moment no hi havia res, i per tant obrir un camí per a que altres el transiten i puguen arribar més prompte a on volen arribar i per tant més lluny també és una gran satisfacció, és el que més ens satisfà de tot. Així és, Joan, suposo que completament d'acord amb el que acaba de dir Josep, allò dels que van obrir aquest camí que gent com tu ha pogut seguir recorrent. Piera, no sé si era un dels referents, un dels noms literaris que tenia sempre ahí. Sí, però també el que em toca dir és reafirmar el que ell ha dit abans respecte a que no és l'amistat amb mi, sinó amb els joves que ell anava coneixent. Amb una Maria Josep jove, sí. Amb una Àngels Gregori més jove, i ara amb mi, i sempre amb una aprenentatge de per part nostra, però també d'una amistat, és a dir, perquè ens tracta d'igual a igual. És a dir, no és una cosa de i està així, nosaltres escoltem, sinó que podem parlar en ell de literatura i de no literatura, és a dir, de tot en general. A mi no m'agrada dir-te tindre deixebles, m'agrada tindre amics, companys, perquè com ell ha dit, jo els puc ensenyar coses, sí. Però ells em fan aprendre. Clar, és un enriquiment mutu. És mutu, perquè la percepció de la vida que té un jove de 27 anys no és la mateixa que la que té un vell de 75 anys, sí. I aleshores jo aprenc, i vol dir que em sent encara jove perquè tinc capacitat d'aprendre, i ell madura perquè hi ha una entesa, no hi ha distància, no n'hi ha tarima tampoc entre això, no és allò de dir vaig a escoltar l'oracle a veure què en diu, sinó mos enriquim mútuament. I això per mi és molt important, perquè damunt no cal anar lluny, no cal anar a buscar-lo. Els tinc a tocar, i com a amics, jo dic que a partir d'una determinada edat, que és la que jo tinc, el més important per a una persona és la companyia. És a dir, companyia intel·lectual, companyia, sí, afectiva, és a dir, algú amb qui puguis compartir coneixements, idees, projectes, il·lusions, fantasies, i a mi llegir el que ells fan m'estimula. Després, sí, ells que facin el que creguen que hagin de fer, la vida és seua. Jo els ajudaré en allò que pugui ajudar-los, si puc, si puc, sense cap problema. Sense cap problema. Josep, eres tot un referent, parlàvem de diferents reconeixements, premis, per exemple, com a poeta, el Premi Carles Riba, a més el Somriure de l'Herba, en 1980, com a prosista, el Premi Josep Pla, amb el Cingle Verd, l'any 82, 1982, el segle passat, estem parlant, i com a assagista, el Francesc Vallverdú, amb el Paradís de les Paraules, en 1995. Prosa memorialística, biografia literària, traducció de poesia, després també hem de fer referència al Magnànim, últimament ha editat... I no oblidem el predilecte, sí, de la de Gandia. Ah, hi estem també, sí, evidentment. Que estem en Gandia i sí, no vull que la mama s'enfade. Així és. Fill predilecte, que no és qualsevol cosa. Poesia completa 1971-2018, en l'any 2019, i també editat per el Magnànim, llibre de memòries, Els Fantàstics 70, en el 2020. Llibre de memòries, això vol dir que uno ja té una edat i moltes coses que contar, perquè tens moltes vivències, així a la nostra terra, a la resta de l'estat espanyol i en altres indrets del món. I ja t'has encarregat de manejar-te per convois literaris, recorrer el món. La memòria és vida. Primer, la memòria del que no has viscut. Llegeixes per recordar el que no has viscut.
i a partir d'un determinat moment per a recrear el que has viscut. La memòria, sense memòria no hi ha cultura, no hi ha, i per tant no hi ha vida, no hi ha vida. No, seríem com les pedres, no tenen memòria. I els fantàstics 70, que jo dic que són fantàstics i els dic fantàstics perquè en el fons tot era una fantasia, que damunt han tingut també, Joan m'ho va dir en una ocasió, és dir, clar, una de les gràcies d'aquest llibre és que els joves, per a ells és un món que descobreixen, per a mi és un passat viscut, per a ells és un món que descobreixen, i aquest és el sentit de la cultura literària. Si no, no llegiríem els poetes o els escriptors antics. La literatura abolix el temps. Exacte. Tu escrius del temps que vas viure quan tenies 20 anys i ara resulta que un jove o una jove de 20 anys pot sentir-se reconegut en aquesta època, en aquest moment, o si no, s'assabenta, s'entera de com vivien els joves fa 50 anys, que, sí. es diu molt pront, perquè estem parlant de mig segle. Ah, així que... és. Jo no sé, Joan, estem parlant de prosa, poesia, assaig... podries triar de totes aquestes vessants literàries de Josep, o seria impossible de triar? Per a mi, a l'hora d'escriure poesia, trie la poesia, però a l'hora de ubicar-me poèticament em serveix molt tant la poesia també, però ara que estem parlant del llibre dels Fantàstics 70, trobo que és molt interessant llegir-lo, sobretot per a la meva generació, que ja té uns conflictes diferents als d'aquella època, però no tan diferents en certs sentits. I per això estava pensant ara que l'altre dia estàvem en la droga, que vaig pujar a Boret per a parlar de convois literaris i tal, i jo no sé conduir. I estava fent-se ja un poquet tard i em diu, no patisques, i així a la porta de la casa, i és com una escena del mateix llibre, que ells Pep i fa així a un cotxe que passava i para el cotxe i em diu, baixa-lo. I és clar, veure l'escena dels Fantàstics 70 de Pep en 23 anys, o en menys de 23 anys. Sí, una vintena, diguem-ne. Per ell, fent autostop per anar a Madrid, per anar a... Sí, a Andalusia... O fora. I dir, hòstia... això és el llibre, un poc, aquest diàleg entre tu, ara mateix, en el món, i... en connexió amb el jove dels anys 70 que vivia la transició aquella cap a una llibertat i tant poètica, literària, com de pensament, com socialment. I de descoberta sistemàtica, perquè ara, per exemple, has esmentat el paradís de les paraules i, per tant, tota la, diguem-ne, la recuperació del món de poètic àrab que Carles Denia, per exemple, ha fet magnífic en el seu disc. Això per a mi és una descoberta, perquè hi era una voluntat, és a dir, si jo versione i puc fer moderns poetes de fa mil anys, de fa mil anys que escrigueren en àrab, és a dir, això vol dir que la poesia, quan està ben elaborada i ben treballada, i està viva. És a dir, abolix el temps, és com si el temps no existira. I això també ho vaig descobrir a Granada, en aquests viatges que tu contes, i a partir d'ahir, amb reflexions, allò també de dir què som els valencians, per què parlem com parlem, per què som diferents dels andalusos, i dels catalans, encara que parlem el nostre català i sentim com els andalusos del sud, què és allò que ens fa ser com som, que ens fa ser valencians? Totes aquestes reflexions de vida
i de literatura, o mediterranis, per això després els viatges per la Mediterrània, la descoberta d'Itàlia, de Grècia, del Marroc, aquesta gana de ser, aquesta voluntat de ser i de fer, de ser i de fer. Allò com sí, una frase popular, allò de dir, que diem a mare, fer, desfer i refer, la faena del matalafer. Pues això és el que és ser, ser un artista, ser un poeta. Fer, refer i desfer i tornar a fer fins al final. Josep Pérez, quedem sense temps. És un plaer sempre xerrar amb tu. Com acabes de dir, no? Agafant un poc aquestes paraules últimes que acabes de dir, fent aquestes reflexions de vida, reflexions literàries al voltant de tota la trajectòria, des d'aquests inicis, no? De la generació dels 70 que t'engloben dins d'aquest moviment fins a l'actualitat i ens queda encara per a disfrutar. Inxalà, que diuen els bons. Però tu en la droga continues perfectament en el paradís. A tocar, com jo dic, amb les portes tancades, però a tocar el tinc. I per així i tot, el Covid l'he passat. Ah. Has dit que estic a la terra. Sí. Josep Piera, moltíssimes gràcies tu, per acompanyar-nos. Joan, gràcies Joan Deusa, per també estar així, per a complementar aquest referent literari i també com a persona que tenim, que és Josep Piera. Gràcies als dos i enhorabona per aquest premi i seguim parlant. Exacte. Gràcies. A bona vegada. Josep Piera, tot un referent, continuem disfrutant d'ell i continuem rebent els seus premis, el seu reconeixement amb el patronat Lluís Guarner, a tota una trajectòria que hem intentat repassar. Es faltarien 2, 3, 4, 5 i més programes per a fer un repàs complet de la seva trajectòria, però bueno, sempre s'agrada parlar amb ell. Espero que hagin disfrutat, bona cosa, i si tenen ganes de més, ja saben, on trobar-nos, així, en Telesafor, els esperem. Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.